dipositar els taps de plàstic, que algun dels 4 contenidors en forma de cor instal·lats a Mollet ja dona els seus fruits. Tant l'Escola d'Educació Especial Can Vila com el CEDIAP han pogut incorporar material pedagògic i joguines en els darrers temps. Gràcies a l'aportació dels taps de plàstic que fa la ciutadania de Mollet, els 4 contenidors en forma de cor que hi ha a la ciutat, tant l'Escola d'Educació Especial Can Vila com el Centre de Desenvolupament Infantil i Atenció Precoç, el CEDIAP, han pogut comprar material pedagògic i joguines pels infants. Una brigada del taller Alborada s'encarrega de recollir-los de manera periòdica i portar-los a la deixalleria. Pues para vender... vender los tapones de reciclaje sobre todo material escolar, material del chocolate para los chavales del cole, sí, para los chavales del cole y CEDIAP. Els diners obtinguts es divideixen entre els 2 centres perquè puguin fer petites compres de material pedagògic. Entre les últimes adquisicions del CEDIAP hi ha diversos jocs i aquesta manta sensorial. A la sala de psicomotricitat o a la sala sensorial es interessava una manta sensorial que és per treballar les sensacions propioceptives, per la percepció del cos, no? I bueno, és una manta que potser les tires a sobre del nen i el nen pot sentir el pes d'aquesta manta i pot treballar totes aquestes sensacions que són més del cos. A més dels contenidors del Parc de Can Borrell, plaça Andalusia, Rambla Cibeller i el barri de Lourdes, el CEDIAP ha incorporat un contenidor de recollida propi al costat de la recepció. Qui també fa recollida pròpia per reforçar la campanya és l'Escola d'Educació Especial Can Vila. L'aportació de les famílies permet omplir sovint la furgoneta amb bosses industrials plenes de taps que acaben a la deixalleria. Entre les darreres adquisicions, jocs motrius de fusta i aquest gronxador. És un gronxador amb el que l'adult acompanya molt el nano, però també és un gronxador en el que el nano pot quedar-se sol, no? I una mica relaxar-se, sobretot quan nanos que tenim que són molt moguts o que necessiten molt moviment, també a vegades els hi va bé poder parar i estar en un lloc que els recull. I és aquest gronxador que també ens ha permès comprar amb aquests dinerets dels taps. La recollida de taps de plàstic permet conscienciar de la importància de reciclar i alhora esdevé una petita guardiola per fer projectes i millores als centres especials.